Molt bones a tothom i benvinguts al canal d'Espectáculos BCN. Avui us portem un documental molt especial sobre la història del flamenc a Catalunya. Descobrirem les seves arrels, la seva evolució i com aquest gènere musical ha influït la cultura musical local. Prepareu-vos per un viatge apassionant. Les arrels del flamenc a Catalunya. El flamenc té les seves arrels en la cultura gitana i va arribar a Catalunya a finals del segle XIX, quan moltes famílies gitanes andaluses es van establir a Barcelona i a altres parts de Catalunya. Aquesta migració va portar amb si els ritmes, cants i balls del flamenc, que aviat van començar a fusionar-se amb la música local. El flamenc és una expressió artística que sorgeix de la comunitat gitana d'Andalusia, però la seva arribada a Catalunya va marcar l'inici d'una nova etapa. La comunitat gitana va jugar un paper crucial en la introducció i difusió del flamenc en terres catalanes. La consolidació del flamenc a Catalunya. Durant el segle XX, el flamenc va començar a consolidar-se a Catalunya gràcies a l'obertura de tablaus i penyes flamenques. Barcelona es va convertir en un dels centres neuràlgics del flamenc, atraient artistes de renom com Carmen Amaya, una de les bailaores més famoses, nascuda al barri del Somorrostro de Barcelona. A mesura que el flamenc es consolidava, Barcelona es convertia en un punt de trobada per a artistes i aficionats. Figures com Carmen Amaya van ajudar a elevar el flamenc a un nou nivell, combinant la tradició amb una personalitat única. Evolució i fusions musicals. A partir dels anys 70 i 80, el flamenc va començar a evolucionar i fusionar-se amb altres gèneres musicals. Artistes com Paco de Lucía van experimentar amb el jazz i el rock, mentre que a Catalunya, músics com Miguel Poveda i Duquende van portar el flamenc a nous horitzons, col·laborant amb artistes de diferents estils. La riquesa del flamenc a Catalunya també es troba en la seva capacitat d'evolucionar i adaptar-se. Les fusions amb altres gèneres musicals han donat lloc a noves formes de flamenc, mantenint viu l'esperit de la tradició mentre es busca innovar. Influència en la cultura musical local. El flamenc ha tingut una gran influència en la cultura musical catalana. Avui en dia hi ha nombroses escoles de flamenc, festivals i una nova generació d'artistes que continuen explorant aquest gènere. Festivals com el Festival de Flamenc de Ciutat Vella a Barcelona celebren aquesta rica tradició, mentre que joves talents mantenen viu el llegat del flamenc. I fins aquí el nostre recorregut per la història del flamenc a Catalunya. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i que hagueu après més sobre com aquest gènere musical ha influït la nostra cultura. No oblideu subscriure-us al canal, donar like al vídeo i deixar-nos un comentari sobre el vostre aspecte favorit del flamenc. Fins la propera!